Vale, bona tarda a tothom. Aquí hi som, en primer lloc, l'Anna Villó, la nostra companya, i la companya Marlene Moreno, de l'Observatori de Gènere, que treballa conjuntament amb mi. I, bueno, hem organitzat aquesta xerrada. És un plaer presentar a l'Anna Villó, per qui no la conegui, que no crec que no n'hi hagi ningú que la conegui, però Bueno, jo la presento. no sé, no sé. És terapeuta, doctora per la UAB, té el màster universitari en investigació transicional en fisioteràpia, acreditat per l'ACU, és professora col·laboradora de la universitat a nivell nacional i internacional, professora associada a les escoles universitàries Joan Bernat i Vic, experta en sol pelvià al Centre de Salut Bellesa a Belló i moltes coses més, no, Anna? O sigui, Déu-n'hi-do. No passa res, ha canviat una mica el currículum. A la Gimbernat jo no estic, ara només estic a la Universitat de Vic i Sí? estic a l'Espai Gala, que és el meu centre professional ara, però Ah, fora d'això tot correcte. vale. Doncs avui l'Anna ens parlarà de sol pelvià, però concretament de radiofreqüència i ones de xoc des d'una vessant de perspectiva de gènere. Ja sabem que els cossos de les dones i els homes són diferents i, per tant, la investigació hauria de ser diferent, el tractament hauria de ser diferent i, bueno, doncs, aquí tenim a l'Anna per donar-nos una altra visió sobre la radiofreqüència i la sonorizació. Així que jo no m'enrotllo més, perquè la protagonista és ella, i quan vulgui. Anna, endavant. Molt bé, moltes gràcies, Iolanda, per donar-me pas, Marlet, per donar-me aquesta oportunitat. M'encanta parlar d'això. I, bueno, li hem donat una perspectiva una miqueta diferent. El primer que farem, per fer una mica d'índex, ara us comparteixo una presentació, però és parlar una miqueta de lo que és la radiofreqüència i de lo que són les zones de xoc i d'aquest tractament multimodal, que vol dir que podem fer aquesta combinació de les dues tècniques alhora, que és superinteressant. I després parlaré de com afrontar-ho des de la perspectiva de gènere, com afrontar el tractament amb les dones, que és diferent que amb els homes, no només per la part anatòmica, i després de les persones transgènere que també estan allà. ¿Vale? O sigui que, sin más, comparteixo. ¿Vale? Venga, pues vamos allá. Vale. Digueu-me, sisplau, si veieu la presentació. Perfecte. Doncs vaig a fer petit això. Jo us agrairia, perquè ara mateix us he deixat de veure per tenir una millor pantalla, que si algú vol fer una pregunta, les podem deixar pel final, però si a algú li ve de gust interrompre'm i fer-me alguna pregunta durant la presentació, obriu el micro i tot vuestro. Molt bé, doncs anem a parlar de la radiofreqüència i les zones de xoc en sol pelvià masculí i femení i sobretot aquesta teràpia multimodal que està tan de moda, però que ens ajuda a fer aquest tractament eficaç en poques sessions i valorant molt més la nostra professió, no? Perquè al final és el que hem de fer, ajudant a la gent i fent més òptim el nostre tractament. Per què combinar la radiofreqüència i les zones de xoc? I parlarem de les zones de xoc radials, perquè amb sol pelvià tant femení com masculí, si les zones de xoc radials caviten, en tenim prou i no necessitem unes zones de xoc focals que ja sabem que porten, que hi ha molt més, a part del preu, que són molt més cares, també tenim el problema de que als hospitals i cada vegada més els fisios ens han capat el poder utilitzar les zones de xoc focals que són més mèdiques, amb la qual cosa, com que el fisio per dret propi podem utilitzar les zones de xoc radials, doncs anem a potenciar-les al màxim i anem a veure que podem fer grans coses amb elles, no? La combinació direm que actua mitjançant aquests mecanismes biofísics complementaris, que ara us ho explicaré en profunditat, i podem potenciar els seus efectes individuals d'una tècnica i de l'altra. Què aconseguirem amb això? Doncs una millora més ràpida de la funció muscular del sol pelvià, una disminució del dolor i una regeneració tissular molt potent. No només importa el què, sinó el com. El principi físic de la base del tractament
però la seva aplicació depèn del dispositiu. Nosaltres parlarem d'una radiofreqüència, i ara explicarem el perquè, de 448 kHz estables. Per nosaltres és la millor, és la que té més evidència científica i és amb la que basem la nostra pràctica clínica, sobretot per la seva actuació cel·lular, i les zones de xoc radials. Però han de ser unes zones de xoc radials que tinguin una bona cavitació i que mantinguin el lliurament de l'energia d'una manera estable. Ara entendrem què vol dir això. Un tractament només és eficaç si el dispositiu aplica correctament el seu principi físic. Si no és així, no ens serveix. Si anem a parlar de radiofreqüència, doncs mirarem per què és tan important que sigui una freqüència de 448 kHz. Doncs perquè té uns efectes fisiològics específics i permetrà aquest intercanvi iònic intracel·lular i desencadenarà una sèrie de processos bioquímics a les cèl·lules que seran molt interessants. Què vol dir això? Doncs veurem que hi ha el moviment lineal dels ions que permeten entrar a la cèl·lula a través de la seva membrana i interaccionar amb el nucli de la cèl·lula, i això només ho permet fer la freqüència de 448 kHz. Això comportarà uns processos bioquímics amb unes conseqüents efectes fisiològics molt importants. Què passa si la radiofreqüència és més baixa? Doncs que la membrana cel·lular actua com un aïllant i els ions només experimenten vibració però són incapaços de travessar la membrana cel·lular, amb la qual cosa creen calor, això és indudable, però no tenen aquest efecte terapèutic intracel·lular. En freqüències més altes, els ions giren sobre si mateixos i tampoc permeten aquesta entrada a la cèl·lula, amb la qual cosa també provoquen calor, però, o sigui, té aquest efecte tèrmic, però no interactuen amb l'interior de la cèl·lula. Amb la qual cosa, Mazurek, que és una investigadora polaca, el 2017, va fer aquesta investigació tan interessant del per què una marca comercial que és la més coneguda, que pot ser Indiva, va patentar aquesta freqüència de 448 kHz, la va fer seva perquè va veure que era la més eficaç per treballar, sobretot a nivell intracel·lular, no només pel calor. Quins mecanismes d'acció té? Doncs té una acció tèrmica, que és diferent per l'aplicació capacitiva que per l'aplicació resistiva. L'aplicació capacitiva és més superficial, està més dirigit al teixit subcutani, però també ens serveix com una preparació del teixit per després fer resistiu, és a dir, seria com, entre comilles, una espècie de peeling que permetrà després que l'efecte resistiu sigui més eficaç. Activa el sistema circulatori, regula el sistema neurovegetatiu i eleva el risc sanguini a la zona, amb tot el que això comporta, que és portar sang, que és vida a tots els teixits. Té un efecte analgèsic, té un efecte calmant i regula el potencial de la membrana que eleva el llindar del dolor i les fibres nervioses sensitives per aquesta interacció cel·lular. Té un efecte antiinflamatori, porta més oxigen, major aportació de nutrients i eliminació de substàncies de deixalla, amb la qual cosa millora el trofisme. I té un efecte regenerador, que després veurem per què. Hi ha un augment del trofisme cel·lular per hipertèrmia i un increment de fibroblasts, que són aquelles cèl·lules que sintetitzaran dues proteïnes molt importants, l'elastina i el col·lagen. La sang, o sigui, com a seguretat, direm que la sang circulant pel cos el que fa és dissipar l'escalfor i manté una temperatura dintre dels límits que nosaltres vulguem, aquests llindars que són els desitjats per nosaltres. Hem de veure que l'increment de la pell no és pel contacte directe amb l'electroda calent, és a dir, no estem passant una planxa per sobre de l'electroda, sinó és la interacció de la radiofreqüència amb els teixits, s'escalfen els teixits, i el rebot d'aquest escalfament serà el que escalfarà l'electroda. Com a principi actiu, direm que hi ha uns efectes fisiològics bàsics, que un és l'estimulació cel·lular, l'altre és la vascularització i l'altre és la hiperactivació. I veurem que hi ha uns efectes que estan produïts per l'augment de temperatura i uns efectes que són diferents a l'augment de la temperatura, que són molt interessants. Això, que és un quadre
complex, però bueno, ara el sintetitzo en un moment, veurem que els efectes produïts per l'augment de la temperatura el que fan és provocar... Tot això està tret de tota l'evidència científica que hem estat trobant sobre els efectes de la diatèrmia. Vale? Veurem que l'augment de temperatura augmenta la vasodilatació, millora el flux, que aquest paper parlava del flux intramuscular, millora l'oxigenació i la nutrició celular, millora el procés d'eliminació de residus, és a dir, que tot això diu que millora el trofisme. Altres articles parlaven de la millora de la circulació sanguínia local i al millorar la circulació sanguínia local, millora el trofisme, disminueix la inflamació, disminueix el dolor i a sobre aquest dolor disminueix la intensitat del dolor posttractament, que és un clàssic amb la fisioteràpia, és a dir, jo me'n vaig al fisio i em fa més mal que abans d'entrar, però demà em trobaré millor, aquest efecte queda diluït perquè el pacient se'n va molt bé a casa seva i a més, aquesta disminució de dolor veiem que es manté amb el temps. L'altra cosa menys coneguda és la normalització del to muscular. Què vol dir normalització? Vol dir que si tinc un teixit muscular amb un excés de to, que tinc espasmes, el disminuirà. Però si tinc baix to muscular, el que farà és millorar la força i la funció muscular. I a més, hi ha molts articles que parlen directament d'aquest efecte. Millora l'extensibilitat dels teixits i millora el teixit connectiu i muscular. Com a efectes diferents a l'augment de la temperatura, veurem que millora a nivell celular i molecular i que, a més, fomenta la reparació del teixit per la promoció de cèl·lules mare mesenquimatoses, que ara veurem qui són aquestes cèl·lules que en el seu dia també ho vam haver de mirar nosaltres. Quines són? Són unes cèl·lules multipotencials que venen del teixit embrionari, que tots en tenim, es van renovant tota la vida, el que passa és que quan són petits es renoven molt, molt, molt i tot cicatritza molt més ràpid i quan ens fem grans hi ha menys renovació d'aquestes cèl·lules. Però són interessants en si les cèl·lules mesenquimals? No. Són interessants els seus fills. En què es diferenciaran les cèl·lules mesenquimals? Es diferenciaran en condrocits, que aniran al cartílag, amb miòcits, que aniran al múscul, amb fibroblast, que són aquestes cèl·lules que us recordo que us acabo d'explicar, que fabricaran el col·làgen i l'elastigen, i l'elastina, que són molt interessants a nivell de pell i a nivell de tendó i lligament, el sistema nerviós central, el sistema medul·lar i els adipòcits per promocionar el greix, que sobretot amb el sòl pelvià és molt i molt interessant tenir una mica de teixit greix, que serà el coixí del nostre sòl pelvià. Com a efectes fisiològics, direm que accelera i incrementa l'acció metabòlica celular, estimula la proliferació celular, millora el to muscular, té efectes sobre el teixit connectiu, millora el dolor, millora els efectes sobre la modulació de la inflamació, el que farà és controlar-la, i té una acció cicatricial molt important. Tot això que veieu a baix a la dreta és l'evidència científica que parla de tots aquests efectes, amb la qual la radiofreqüència de 448 kHz té molta evidència científica. Què passa quan hi ha una inflamació? Doncs la inflamació és bona, és una acció natural del cos i el que passa en una primera fase de regeneració tissular és que hi ha una interacció entre els fibroblasts, totes les cèl·lules que fan que hi hagi aquest exudat inflamatori. Però què fa la radiofreqüència dintre d'aquesta primera fase de regeneració tissular? El que fa és controlar les citoquines antiinflamatòries, les augmentarà i baixarà les citoquines proinflamatòries. La diatòrmia, així doncs, controla la inflamació. No la disminueix, la controla que no salga de madre, ¿vale? Perquè una inflamació fora de control és la que després provocarà molts problemes, amb la qual cosa direm que el que fa és controlar-la. La inflamació és com la febre, són dues coses bones, però no es poden descontrolar. En una fase aguda, el que veurem és que hi ha una estimulació celular sense un augment tèrmic significatiu, una activació metabòlica, una resolució més eficient de l'exudat inflamatori i la diatèrmia, com he dit abans, no suprimirà la inflamació, sinó que n'optimitza l'evolució fisiològica i farà que funcioni molt millor el procés.
Com? Doncs, per exemple, així. Ens imaginem una cicatriu. Aleshores, a la part més superficial de la cicatriu veiem que hi ha els queratinòcits i a la part més profunda dels teixits hi ha els fibroblasts. Aquests són fonamentals quan hi ha una ferida, perquè són els que la tanquen. I van molt ràpid, van de la part superficial a la part profunda, i se'n van cap a baix quan ha acabat la feina. I els fibroblasts, per això hem posat un correcaminos, però els fibroblasts que estan a la part profunda li hem posat una tortuga. Per què? Perquè van més lents. No passa res, tot està bé si tot està controlat i els queratinòcits doncs, faran això, la capa més superficial de la pell, tancaran la ferida i aniran ràpidament cap a baix. I els fibroblasts de baix cap a dalt. Què passa quan hi ha un procés de cicatrització alterat per lo que sigui? Doncs perquè hi ha ferides grans o perquè un té tendència a queloide o a fibrosis. Ja sabem que pel motiu que sigui, doncs hi ha gent que té més tendència a una mala cicatrització. Aleshores, el que hi ha és una falta de coordinació entre els queratinòcits i els fibroblasts. Aleshores, els queratinòcits tanquen molt ràpid la cicatriu, se'n van molt ràpid cap a baix i no deixen actuar els fibroblasts, creant aquesta queloide o aquesta fibrosi cicatricial. Amb la qual cosa, la radiofreqüència veurem que el que farà és modular la velocitat cel·lular, frenarà els queratinòcits i accelerar els fibroblasts i afavoreix una cicatrització adequada i redueix el risc de fibrosis. Amb la qual cosa, hem de tractar sempre una cicatriu, la que sigui, l'hem de tractar minut zero. Si ho fem amb radiofreqüència, ens assegurarem que aquest tancat i aquesta evolució de la cicatrització sigui la correcta. Molt bé, és un tastet de la part teòrica de lo que és la radiofreqüència i ara parlarem de les zones de xoc radials, que dintre del sòl pelvià, doncs, amb homes potser és més conegut, però amb dones és menys conegut la utilització de les zones de xoc radials. Nosaltres tenim la imatge de les zones de xoc que són superdoloroses. No és així amb el sòl pelvià femení, tampoc us diré que és una radiofreqüència que és molt agradable, però sempre, i abans de començar a fer la presentació, et diré que la molèstia que s'ha de tenir és d'un 5/10, però els beneficis són tan i tan i tan alts que val la pena. També és veritat que l'aplicació d'ones de xoc d'una dosi normal seran aproximadament per aplicació de 2 minuts i mig. Vale? O sigui, és una molèstia de 5/10 durant una durada de 2 minuts i mig, amb la qual cosa, bueno, jo crec que val la pena. Què fan les zones de xoc? Bueno, les zones de xoc radials, que són diferents que les focals, el que fan és emetre l'ona de xoc d'una manera divergent, com un vano. En canvi, l'ona de xoc focal el que farà és fer-lo convergent, molt més profund, i serà en un punt concret. Clar, ens hem de preguntar si això ens interessa tant al sòl pelvià, no? Ens interessa una profunditat de 10 centímetres, de 12, ens interessa més una actuació a nivell superficial. A mi em sembla que l'ona de xoc radial és suficient pel sòl pelvià tant femení com masculí, però anem a veure què és el que fa. Vale. L'impacte del projectil, ens imaginem un projectil, genera una ona de xoc radial, que la ona és un efecte mecànic, vale? I aquest projectil emet la ona que sortirà per un capçal col·locat sobre la pell. Quin mecanisme d'acció té? Doncs veurem que té una fase de pressió positiva i una fase de pressió negativa. Ara veurem què vol dir això. Quins efectes fisiològics a grosso modo tenen? Una regeneració tissular, una neovascularització, que són les coses que més ens interessa, tant amb sòl pelvià masculí com femení, una analgèsia, té un efecte anestèsic meravellós i una reducció de la inflamació. Amb la qual cosa, imagineu al cap totes les patologies que podem veure amb homes, dones i persones transgènere i veurem tots aquests avantatges que pot comportar una ona de xoc. Què vol dir la fase de pressió positiva? Doncs quan l'ona de xoc arriba al teixit, hi ha una pressió positiva sobre aquest teixit, una compressió ràpida i una preparació a l'entorn. Després d'aquesta compressió ràpida, a la part de darrere del teixit apareix una fase de pressió negativa.
Aleshores, hi ha una formació d'una cavitació i després veurem que hi ha un col·lapse de bombolles. Anem a veure què significa això. Mireu, quan un líquid experimenta una disminució repentina de pressió, és a dir, l'ona de xoc arriba al teixit, hi ha una pressió positiva, al teixit, a la part de darrere hi ha una pressió negativa, abans de que arribi l'altra ona del xoc hi ha una altra pressió positiva i a la segona pressió negativa és quan no m'he explicat bé, a la primera pressió negativa hi ha una aparició de bombolles, s'evapora, hi ha una vaporització de tot el líquid del teixit i es generen unes bombolles. Aleshores, a la segona pressió negativa, aquestes bombolles es col·lapsen i es genera aquesta ona de xoc. Aquest col·lapse de les bombolles es diu cavitació. Si aquestes bombolles no col·lapsen i no apareix la cavitació, no estem parlant d'unes zones de xoc radials. No estem parlant d'unes zones de xoc, sinó unes zones de pressió. El que generen són cops sobre el teixit, però no estan cavitant. Per exemple, exemples. Amb un motor d'un barco, per exemple, si el motor va tirant el barco cap endavant i el motor va llançant l'aigua cap enrere, veurem que apareixen unes bombolles, aquestes bombolles col·lapsaran i, com és un cas d'un metall, el que faran és oxidar el metall. Per això els vaixells han de sortir un cop a l'any a terra i s'ha de netejar el motor, perquè si no s'oxidaria. En el cos, aquesta cavitació té aquest efecte tan positiu que nosaltres busquem. Vale? Ara parlarem d'aquests efectes. La pressió, les zones de xoc són molt senzilles d'utilitzar amb sòl pelvià, amb musculoesquelètic no tant, però amb sòl pelvià són molt fàcils d'utilitzar i tenim 3 paràmetres. Quins paràmetres tindrem? La freqüència, que com més alta sigui, més agradable serà. La pressió, que és els bars, que com més baixa sigui, més cavitarà, però no la podrem tolerar. I el número d'impactes. O sigui, hem de pensar que utilitzar una freqüència d'un hertz, que vol dir una ona de xoc per segon, a 4 bars amb una pressió molt alta, tot això, en qualsevol aparell, activarà una cavitació molt intensa. Però no l'aguantarem. Ningú és capaç d'aguantar una ona de xoc, seria com un tret d'una pistola. Vale? Ningú és capaç d'aguantar un hertz a 4 bars. Amb la qual cosa hem de veure quina és la tolerància òptima del pacient i que s'aconsegueixi una cavitació interessant. Una freqüència alta serà molt agradable per al pacient. Què és una freqüència alta? Doncs de 15 a 20 Hz. Vol dir 15 o 20 ones de xoc per segon. Una pressió tolerable pel pacient seria un bar. Jo no necessito 5 bars per res, ni 7 bars. Mai a la vida dispararé aquesta pressió. Un bar generalment és còmode. Si puc pujar fins a 2, 1.6, 1.7, 2 bars, això va augmentant el dolor, però va augmentant també l'eficàcia terapèutica. Direm que la ona de xoc és dosi dependent. Com més fort, millor. Però ha de ser una tolerància del pacient, ja us dic, d'un 5-6 sobre 10. Aquí és on ve el problema. Hi ha un estudi publicat a Nature que parla d'una marca concreta d'ones de xoc que veurem que manté aquesta entrega d'energia quan anem pujant la freqüència. La majoria d'ones de xoc, en el moment que pugem la freqüència, que és la quantitat d'ones de xoc per segon, el que fa és baixar en picat. Amb la qual cosa sí que és important, igual que amb la radiofreqüència hem parlat de la freqüència 448, aquí hem d'observar que aquesta cavitació sigui, no que caviti i faci bombolles en un moment, sinó que sigui estable en tot el tractament. Si no, no veurem aquest efecte fisiològic. Quins efectes fisiològics tenen les zones de xoc? Mireu, té una regeneració tissular. Què vol dir? Doncs que apareix una mecanotransducció. Què vol dir? Doncs que hi ha un efecte mecànic, que és la ona de xoc. No és ni electromagnètic ni elèctric, sinó és mecànic sobre el teixit i hi haurà uns efectes fisiològics. Aquest fenomen, quan hi ha un efecte mecànic i es tradueix en un efecte fisiològic, s'anomena mecanotransducció. El que fa aquesta mecanotransducció amb la ona de xoc és augmentar la producció de col·lagen 1
i promociona la proliferació cel·lular. Augmenta el flux sanguini, allibera els factors de creixement, que n'hem sentit a parlar, però els factors de creixement són els missatgers que li diuen a la cèl·lula regenera't i estimula l'activitat cel·lular. L'altra cosa tan interessant, tant amb homes com amb dones, com amb persones transgèneres, serà la neovascularització. Jo, si porto sang a un teixit, el curo. El que fa la ona de xoc radial i focal serà estimular la formació de nous vasos sanguinis. Millora l'aportació sanguínia de la zona i així promovem aquesta regeneració. D'altra banda, tenim una analgèsia. Què vol dir? Mireu, pensem que la ona de xoc el que fa és desensibilitzar les fibres nervioses i interrompen la transmissió del dolor. Com ho fan? Doncs mireu, tenim unes cèl·lules nervioses que hi ha unes terminacions nervioses que tenen mielina, que són les que són responsables del to i el control motor, i unes fibres nervioses que són les fibres C, que no tenen mielina i que són les que transmetran el dolor. Bé, la ona de xoc el que fa és desensibilitzar les fibres C. Aquestes fibres C són les que alliberaran aquesta substància P que és tan irritativa del dolor, sobretot amb el dolor crònic. D'acord? Aleshores, al desensibilitzar les fibres C, el que fem és un efecte anestèsic. És molt semblant a el que passa amb un xile mexicà que porta capsaïna, tu menges un xile mexicà, pica molt, pica molt, pica molt i després et quedes sense sensibilitat. Això durant anys, en medicina, el que s'ha intentat és introduir aquesta capsaïna dintre del cos per interrompre el senyal del dolor, però no s'ha aconseguit, és una molècula molt gran que en el moment que es descomposa doncs no es pot introduir. Doncs això és el que fan les ones de xoc. El que fan és aconseguir aquesta analgèsia per la desensibilització de les fibres C. Amb la qual cosa veurem que aquest és l'efecte més conegut, sobretot amb lesions cròniques, però també fan una reducció de la inflamació. Aquesta meconotransducció, aquest efecte mecànic amb una traducció d'efectes fisiològics, el que fa és modular també aquests mediadors inflamatoris i estimula la producció d'òxid nítric, afavorint un entorn tissular menys proinflamatori i millorant la microcirculació dels teixits. Amb la qual cosa hem vist els efectes de la radiofreqüència i els efectes de les ones de xoc. Què passa quan juntem les dues tecnologies? Doncs, amb idea general, el que veurem és millorar l'estat del pacient amb el menor temps possible, l'aplicació de tècniques sinèrgiques, la potenciació dels efectes de les dues tècniques, menys temps de tractament i més benefici pels pacients. Pensem que en moltes ocasions nosaltres ara ja estem manegant uns timings de tractament de 3 a 5 sessions, no de 10 o de 15 sessions. Què fa això? Doncs que puguis fer-te valorar més com a afició dintre del preu de la teva sessió. Tu estàs solventant molts problemes d'una manera molt ràpida i molt eficaç. Com a efectes sinèrgics direm que a nivell vascular, la radiofreqüència, i com a resum, farà una vasodilatació i una oxigenació del teixit, les ones de xoc augmentarà aquesta microcirculació i la nova formació de vasos, amb la qual aquesta teràpia multimodal el que farà és millorar la perfusió tissular i l'optimització sistèmica. En quant a la reducció del dolor, la radiofreqüència hem vist que baixem els espasmes i la inflamació i millorar el trofisme. Les ones de xoc el que fan és bloquejar mitjançant les fibres C el bloqueig aquest nociceptiu, amb la qual cosa el que farem és una modulació multimodal del dolor. Des del punt de vista regeneratiu, el que farem és la radiofreqüència activar les cèl·lules mare mesenquimals i a les ones de xoc el que faran és l'activació fibroblàstica per la síntesi de col·làgen i la remodelació, amb la qual cosa hi haurà una regeneració estructural del teixit. A nivell de la inflamació, eliminarem amb la radiofreqüència els residus metabòlics i la modulació del procés inflamatori i a nivell de les zones de xoc baixarem els mediadors inflamatoris, amb la qual cosa aquesta modulació de la inflamació serà més estable i eficient. En quant a la funció neuromuscular, hi haurà una elevació de l'extensibilitat i la força.
a nivell de la radiofreqüència, a nivell de les zones de xoc, una neuromodulació perifèrica, i a nivell multimodal veurem que hi ha aquesta regulació neuromuscular global potenciada. A nivell de celular, del metabolisme celular, veurem que la radiofreqüència activa l'acció metabòlica i les zones de xoc la reparació celular, amb la qual cosa el que ens basarem juntant les dues tècniques és a millorar el metabolisme basal i la resposta regenerativa dels teixits. Com es complementen? Doncs veiem que té un efecte multipotenciador. La diatèrmia millora l'extensibilitat i la funció muscular, creant condicions òptimes perquè els efectes de les zones de xoc siguin millor tolerades i més eficaços. Ja us he dit que era dosi dependent. Això vol dir que amb la radiofreqüència prepararem el teixit i baixarem la percepció del dolor. Amb les zones de xoc podré pujar la dosi en bars, en pressió, amb la qual augmentaré l'energia aplicada i això vol dir que milloraré l'efecte terapèutic. Com tots els aparells, tots tenen unes contraindicacions bàsiques. Direm que la radiofreqüència, doncs parlarem d'aquests, de portar marcapassos o altres implants electrònics que poden interferir amb la radiofreqüència. A l'embaràs, no perquè s'hagi demostrat, perquè no hi ha cap estudi fet amb embarassades, només faltaria, però bueno, ja sabem tots que amb les embarassades. Processos cancerígens no controlats. Això què vol dir? Doncs vol dir que sí que podem tractar problemes oncològics amb radiofreqüència, amb molta precaució, no sobre el tumor o sobre la part tumoral que ha estat operada, però sí a distància i sempre compartint aquesta experiència amb els metges del pacient i de la pacient. Alteracions de la sensibilitat. Hem de tenir en compte, aquí no parlarem explícitament de com s'usa la radiofreqüència, però sí que tenim sempre en compte el feedback del pacient i la seva sensació tèrmica, que això depèn de la impedància dels teixits, amb la qual cosa, si hi ha una alteració de la sensibilitat, anirem a un cuidado, perquè no dependrà de la sensibilitat del pacient i hem de vigilar més com ho afectem. I en un estat febril o infecciós no l'aplicarem. En quant a les zones de xoc, una altra vegada les embarassades, no aplicarem zones de xoc en teixits plens d'aire, com pot ser directament a un intestí o a un pulmó, perquè podíem crear una lesió. En trastorns de coagulació, perquè un dels problemes de l'aplicació d'ones de xoc és que pots fer petèquies, petits hematomes o fins i tot alguna ferida regenerativa. Amb la qual cosa això s'ha de tenir amb precaució, d'acord? Què vol dir? Que amb una persona que pren anticoagulants no puc aplicar ones de xoc? Bueno, jo sempre explico el mateix a les pacients i als pacients, no? O sigui, tu cuines, tu t'afeites, tu et fas un tallet, què passa? Doncs que sangraràs una miqueta més que una altra persona. Dit això, hem de tenir aquest efecte en compte, però tampoc és que no podem aplicar-ho, sinó hem de vigilar. Sobre teixit tumoral, la ona de xoc definitivament no, com la radiofreqüència et dic, no sé, amb ona de xoc no, aquesta neovascularització el que podia és proliferar el tumor, i amb una injecció local de cortisona podria disminuir l'efecte de la cortisona. És un efecte més considerat musculoesquelètic amb sol pelvià, no vol dir que si jo em poso cortisona tòpica baixarà l'efecte, però sí amb una injecció. Per què és important la perspectiva de gènere en l'abordatge de les disfuncions del sòl pelvià? I aquí ve una mica la novetat, perquè fins ara hem explicat què vol dir, què fa una tecnologia i què fa l'altra. Si parlem de la perspectiva de gènere, no només parlem de que si la persona que tractem és home o dona, sinó parlem de com el gènere afecta el seu accés al sistema de salut. I això és important. La radiofreqüència i les zones de xoc no són només bioestimulació, sinó és una eina per dir-los: el teu teixit té un problema real i tenim una tecnologia real per solucionar-ho. I això és molt, molt important. I com afrontem els nostres problemes hi ha molta diferència si parlem d'homes, dones o persones transgènere. En quant a la perspectiva de gènere, no només es tracta de diferenciar entre homes i dones, sinó de trencar els biaixos de diagnòstic i personalitzar la intensitat i els objectius de tractament. La patologia no és neutra. La forma en la que la sentim
la comuniquem i la tractem està influenciada pels factors biològics, socials i culturals. El biaix de gènere en el diagnòstic, tradicionalment, el dolor pelvià s'ha abordat de manera diferent segons el gènere. Si parlem de dones, s'ha normalitzat el dolor, el tractem com a psicosomàtic o propi de ser dona, i això és un fet. El retard diagnòstic amb les dones que tenen dolor és significativament més alt amb dones que amb homes. Amb homes veiem que també hi ha un infradiagnòstic de la patologia del sòl pelvià perquè hi ha un tabú de la fragilitat. Quan tinc problemes de sòl pelvià és com que l'home deixa de ser home, amb la qual s'ha de vigilar molt. L'abandonament del tractament és molt més alt amb homes que amb dones. Són diferents perquè l'anatomia és diferent? Bueno, el teixit com a receptor del tractament, direm que amb dones el predomini és un teixit més mucós i lligamentós, en canvi amb homes el predomini del teixit muscular és més un teixit muscular i busquem una vascularització més profunda. La biologia no és neutra. La influència hormonal veiem que és molt important amb el teixit femení, que és altament dependent dels estrògens, de la densitat miofacial. L'anatomia masculina sol presentar una densitat de fibres molt més alta i veurem que som diferents perquè l'anatomia és diferent, des de luego. ¿Vale? Una altra vegada direm que amb un enfoc femení buscarem un efecte més visceral i mucós i amb un enfocament més masculí, més muscular i més vascular. La configuració del teixit de base és diferent, és indudable, i els protocols també ho han de ser. No ho podem tractar de la mateixa manera. Si parlem de dones, veurem que les disfuncions sexuals són importants, com la disparèunia, el vaginisme, una anorgàsmia relacionada amb una falta de vascularització. Tot això és molt important, aquest tractament, tant de radiofreqüència com d'ones de xoc. En etapa de climateri veurem que apareix el síndrome genitourinari de la menopàusia, que pot haver-hi una atròfia, una sequedat i més coses, ara ho parlarem. L'obstetrícia i el postpart, doncs tindrem tot aquest tractament de cicatrius, d'epícies, de cesàries, i aquesta recuperació muscular abdominal i del calb. Amb patologia uroginecològica, doncs veurem amb dones molta incontinència urinària d'esforç i d'urgència i prolapses dels òrgans pelvians i el dolor pelvià crònic, i parlarem sobretot aquí de l'endometriosi i del líquen esclerós o del líquen pla. Si parlem d'homes, doncs és molt important la salut sexual i vascular, doncs podem tractar la disfunció erèctil, la malaltia de Peyronie, un dolor pelvià crònic, per una prostatitis no bacteriana, per un síndrome de la bufeta dolorosa o el que abans es deia doncs, una cistitis intersticial, postcirurgia oncològica, la fisioteràpia prostatectomia pot portar incontinència urinària, recuperació de l'erecció, amb disfuncions de l'evacuació, restrenyiment discal, incontinència anal, i amb el tema de l'esport i el sòl pelvià, doncs pubalgies i síndromes d'atrapament del nervi pudent, amb la qual cosa veiem que podem abordar moltes patologies. Si parlem de persones transgèneres, veurem que les principals línies d'intervenció amb radiofreqüència i ones de xoc estan més dirigides a la preparació del teixit, sobretot en un estat preoperatòria. El que farem és millorar la qualitat dèrmica, muscular, vascular de la zona donant i receptora abans de la cirurgia. Una recuperació postquirúrgica, molt important pel tractament de les cicatrius, adherències i fibrosis, i unes disfuncions del sòl pelvià associades que poden aparèixer, com aquesta gestió de la hipotonia muscular postoperatòria i la reeducació de la dinàmica miccional. La salut dels teixits i dels neoteixits, el que farem és mantenir l'elasticitat dels teixits, prevenir fibrosis i millorar l'atrofisme de la neovagina o el neopenis, optimitzar la vascularització per millorar la resposta sensorial i erèctil del neoteixit. Tot això és el que hem vist, i moltes d'aquestes disfuncions comparteixen una base fisiopatològica, tant amb homes com amb persones transgènere, amb la qual cosa el que comparteixen és
una inflamació crònica, una fibrosi del teixit, una mala vascularització. Amb la qual cosa, encaixar amb aquest puzzle, la radiofreqüència i les zones de xoc poden millorar totes aquestes patologies. Cap a una clínica, hem d'anar a la fisioteràpia, cap a una clínica inclusiva i diversa, perquè és el que hi ha a sobre de la taula. Atenció a la diversitat. La radiofreqüència i les zones de xoc són eines versàtils que s'adapten a qualsevol realitat anatòmica amb un objectiu comú de garantir la viabilitat del teixit, la funcionalitat i la sensibilitat. Hem de tenir un espai terapèutic, crear un entorn de seguretat clínica on la identitat, l'expressió del gènere o l'orientació sexual no condicionin la qualitat de l'atenció. No tractem la pelvis, tractem persones amb històries i rols de gènere que condicionen la seva recuperació. I això és un fet. Hem d'anar cap a una fisioteràpia també del sòl pelvià de precisió. S'han acabat aquelles sessions de 15 sessions, de 20 sessions. Hem d'intentar ser molt més precisos amb el tractament. La tecnologia no és neutra. L'eficàcia depèn de la nostra capacitat per adaptar la dosi a la realitat biològica i hormonal de cada persona. I aquest és un fet que marca el diagnòstic de fisioteràpia. O sigui, les màquines faran el que voldrem, però també hem de saber com aplicar-les a cada persona i en quin moment. Trencar el silenci i el tabú, cal saber identificar els biaixos i oferir solucions validades que ofereixin tractaments a totes les persones. Inclusivitat com a estàndard de qualitat. L'atenció a la diversitat corporal no és una especialitat a part. Nosaltres ens podem trobar demà a la consulta i el futur de la fisioteràpia és multimodal. La combinació de la tecnologia avançada amb la teràpia manual, amb totes les tècniques que ja coneixem, però l'únic que fem és sumar a el que estem fent per ser més precisos amb el tractament, ens determinarà que un bon abordatge és el camí per retornar a la funcionalitat i la qualitat de vida de les persones. La tecnologia ens dona potència. La perspectiva de gènere ens dona la precisió. Amb la qual cosa, us deixo espai, deixo de compartir. Moltíssimes gràcies per aquí hi ha les referències bibliogràfiques utilitzades en aquesta presentació i deixo de compartir perquè m'agradaria resoldre dubtes que tingueu. I ara us veig a tots i a totes. Doncs moltíssimes gràcies, Anna. M'ha encantat. O sigui, t'ho dic sincerament perquè és el que volíem des de l'observatori. O sigui, no només parlar de radiofreqüència i ones de sot amb el tractament, no? Com s'enfoca amb l'home i la dona, sinó amb aquesta perspectiva de gènere, no? Pensar que som diferents, que els nostres teixits són diferents i que falta molta evidència científica i jo crec que és un toc d'atenció per a tots els professionals de la salut, inclosos, evidentment, els fisioterapeutes i les fisioterapeutes, perquè tinguem en compte que el tractament i les persones no són neutres. Així que, de veritat, Anna, amb la mà, amb el cor, te'l tinc aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Sí, perdona, Vull passar al torn de preguntes. Bueno, estan donant les gràcies per aquí. No sé si... Vols comentar tu alguna cosa més? Jo no, o sigui, realment hem de tenir en compte que som diferents, i ja està. Vull dir, i això que he dit de que les dones estem molt acostumades a normalitzar el dolor és un fet. Jo sempre dic que tots els dolors que ens arriben a la consulta quan tractem dones són dolors crònics, perquè una dona no té dolor i va al fisio amb el sol pelvià, parlo, a l'esquena potser sí, però no vindrà a la consulta l'endemà, sinó que normalitzarà molt de temps el dolor. Veig que hi ha una pregunta que diu: bona tarda, un pacient home que li han fet la tècnica de vaporització a nivell de pròstata bufeta i com a efectes secundaris té impossibilitat d'iniciar la micció quan la bufeta està plena, quin tractament recomanaries? Ve derivat d'un metge, gràcies. Doncs, bueno, al final el que faríem és aquesta teràpia manual. A mi m'agrada també molt la neuromodulació en aquest efecte, com per despertar
el despertar nerviós. En moltes ocasions doncs, aquesta neuromodulació és molt important, com per exemple la de les rels sacres o el tibial posterior, però també aquest treball in situ sobre la bufeta, tant amb radiofreqüència com en els de xoc, és molt interessant per reiniciar aquest tornar a funcionar, no? Que moltes vegades a vegades s'adorm, eh? Però també passa amb musculoesquelètic i el que hem de fer és despertar els teixits. Amb un prolapse faria zones de xoc? No és... Jo faria radiofreqüència amb un prolapse. Mira, amb un prolapse no li veig com molt... Estic pensant, perquè tampoc és tant, però amb un prolapse no li veig tanta eficàcia a l'ona de xoc com a la radiofreqüència. A mi m'agrada molt el treball de l'ona de freqüència perquè millora molt la funció muscular, amb la qual treballar amb radiofreqüència, aquest agraïment muscular a la feina es veu molt més ràpid, tant per part del terapeuta com per part del pacient, amb la qual treballaria incloent la radiofreqüència. Moltes gràcies. De res. Alguna pregunta més? Bueno, qui vulgui parlar, que obri el micro, jo no tinc cap Sí, problema. evidentment. Micro obert, si volem obrir debat. Jo et volia comentar, ja has comentat alguna cosa, no? Però, mira, no, millor les preguntes del xat. Aquí tenim una altra. Mira, amb la dispareunia superficial, les pacients toleren les zones de xoc? Doncs sí, ho tolerarem molt bé. Jo m'incloc, Jo m'incloc com a pacient perquè jo sempre ho explico. Soc fisio de sol pelvià fa 35 anys i pateixo una malaltia que es diu líquen esclerós, que és de caràcter molt superficial a nivell de pell. Jo no tinc cap vergonya perquè ser un malalt no és tenir vergonya, però patim moltes molèsties a nivell superficial, tant de picor, coïssor, dolor. O sigui, amb la dispareunia superficial és meravellosa la ona de xoc. Igual que dic que amb un prolapse em decanto més per radiofreqüència, amb una dispareunia superficial la ona de xoc és meravellosa. O sigui, una de les coses que promociona la dispareunia superficial doncs, és el pterigium vulvovaginal, que és, doncs, aquí tenim tot el perinè, doncs es fa com un tel aquí baix a la forca vulvar, vale? Que s'anomena pterigium vulvovaginal, que té un nom horrorós, i jo m'he inventat un altre nom, i li he dit frenillo transversal de la vulva, FTV, perquè és el que et frena, és molt semblant a aquest frenet que tenen els bebès a la llengua. Aleshores, amb les zones de xoc, aquest frenet desapareix. Aleshores, dones, per exemple, que tenen una dispareunia superficial durant anys, amb 3 sessions poden tenir relacions sexuals amb normalitat. És molt típic del líquen, però també és molt típic el frenet del síndrome genitourinari, és a dir, de la menopausa. La diferència és que amb la menopàusia faràs 2 o 3 sessions i el solventaràs, i amb el líquen, doncs, com és una malaltia crònica, hem d'anar fent. Però sí, és meravellosa l'hora de xoc. Però abans d'aplicar l'hora de xoc, si fem una preparació de radiofreqüència, és el que he dit abans, es tolera molt millor l'hora de xoc després. N'hi ha 2 preguntes més. La dispareunia, que aquesta s'ha quedat després, la radiofreqüència, perdó, l'apliques per via intracavitària? Tota. Per la disputa entre les marques de radiofreqüència. Evidentment, sempre hi haurà aquesta disputa. O sigui, jo aposto per una radiofreqüència de 448 kHz, no és el moment de parlar de marques, però jo aposto per una 448, no per res, no per la marca, sinó per l'evidència que té al darrere i per tot aquest efecte cel·lular que he parlat, que és un fet i els articles estan allà. Jo aplico radiofreqüència intracavitària, clar, no només superficial. O sigui, jo la meva radiofreqüència el que faig és col·locar-me uns braçalets, en el meu cas, als meus braços, aleshores puc actuar, puc combinar la radiofreqüència amb la teràpia manual, però també tinc un elèctrode intracavitari, clar, o sigui, preparar tot el teixit intracavitari fa, sobretot, que no molesti tant el tractament amb les dones i que hi hagi una major adherència al tractament, que és el que volem. Perquè al final, si el dolor és a les relacions sexuals, hi ha moltes dones que abandonen el tractament perquè diuen no em compensa. Per què sexe? Doncs no tinc sexe i ja, saps? Però en realitat, si ens acompanyem de radiofreqüència, tota aquesta molèstia desapareix, aleshores és molt més tolerable.
Amb la qual les dues, intracavitària i superficial. En quins casos utilitzaries la radiofreqüència? En quins casos les zones de xoc amb sol pelvià femení? Doncs mira, jo ara estic fent, i he parlat avui de radiofreqüència i ones de xoc, però jo estic fent realment una combinació meravellosa entre làser d'alta potència de 300 watts amb radiofreqüència i ones de xoc que gairebé a totes les pacients els hi estic aplicant aquesta combinació de les tres tecnologies, sempre acompanyat de teràpia manual. Jo dic que les mans continuen sent superimportants, ¿vale? O sigui, no hem d'abandonar que la nostra feina és manual, però si ens acompanyem d'aquesta tecnologia, doncs les mans acompanyen, però no regeneren. Aleshores, aquest efecte de regeneració dels instruments és meravellós, amb la qual cosa jo et diria que, excepte, per exemple, amb un treball de prolapses, doncs faria més servir la radiofreqüència i amb un tractament de disparèunia, les zones de xoc. Però, en realitat, combino molt, molt, molt les dues tècniques. Amb incontinència fecal, gasos, com aplicaries les tècniques? Doncs acompanyant exercicis. Per exemple, aplicaria molta radiofreqüència per acompanyar els exercicis actius. Al final és un altre tipus de teràpia multimodal. Si jo el que faig és un exercici actiu acompanyat de radiofreqüència, el que faig és millorar molt aquesta funció muscular i serà molt més eficaç. Aleshores, no està bé treballar a casa i tal, però si a la consulta no només passem radiofreqüència, sinó alhora fem fer exercici físic a la persona, tant als homes com a les dones, com a les persones transgènere, doncs serà molt més eficaç, no? Les zones de xoc amb disparèunia, on les apliques i a quina zona? Doncs mira, jo tinc un capçal que puc entrar dintre de la vagina i per treballar els anells fibrosos no molesta com a múscul esquelètic, no us penseu que és com el tendón del supraespinoso, no té res a veure, allà multiplica molt el dolor, ja ho he dit abans, la sensació de molèstia és d'un 5-6 sobre 10, no hem de superar mai el 6 sobre 10, amb la qual fa molta por perquè fa molt de soroll, però no fa un mal insuportable. I us ho dic perquè jo m'ho faig cada 3 setmanes, però això és el que em permet oblidar-me de la meva malaltia. Amb la qual cosa, per mi és meravellós. Jo estic desitjant que anar a una formació que dono jo i sóc la primera, la gent que ha vingut a formacions meves, i ho poden dir al xat si han vingut, és meravellós perquè sóc la profe, però a l'hora de la pràctica que nadie s'atreve, jo dic, doncs jo em poso la primera, ¿vale? I que em disparin a mi, perquè al final és el meu tractament, me'l feu vosaltres, els companys, no? Amb la qual l'aplico, doncs, a la forca, als anells fibrosos interns, al meat urinari quan hi ha incontinència d'orina, a sobre de la bufeta, si tinc una bufeta dolorosa o una hiperactivitat vesical, a l'anus, quan hi ha tensió, anisme, estrenyiment, i quan hi ha hemorroide i fissura, al voltant de l'hemorroide i la fissura per aquest efecte anestèsic. O sigui, amb la qual té... I a les arrels sacres, que és meravellós. O sigui, fa una neuromodulació d'arrels sacres. O sigui, té moltes, moltes utilisacions. O sigui, la gent es pensa que... A veure, si tu em dius, haig de comprar un aparat, què me compro antes? Una radiofreqüència o unes zones de xoc? Jo sempre dic que la radiofreqüència per mi és el pantaló negre, és el fons d'armari, és el primer equip que jo em compraria. Les zones de xoc és una mica, o sigui, ja te'n dones compte que et falta arribar una miqueta més enllà o que necessites més rapidesa i aleshores el que faria serien les zones de xoc. Amb incontinència urinària amb home, doncs el que fem és disparar bàsicament el penis i el nucli fibrós i sobretot les arrels sacres. O sigui, faríem una neuromodulació. La incontinència urinària amb homes està molt subjecta a problemes prostàtics. Aleshores, el que farem serà disparar sobretot a nivell sacre. Sí, a les arrels sacres, als forats sacres. No sé, voy viendo y voy contestando. Pero... Sí, me encanta, me encanta. Donen les gràcies a una altra pregunta. Una pregunta és la mateixa, no? Amb hemorroides. Podem solucionar hormones de xoc? Sí, amb les dues coses. Amb radiofreqüència treballem amb infratèrmia per baixar la inflamació, però per la cicatriu i per la reabsorció de l'hemorroide sí que aplicaríem les zones de xoc no sobre la hemorroide, sinó al voltant.
i sobretot el nucli fibrós central. El que fa és descongestionar molt el sòl pelvià. És meravellós. O sigui, si tenim un augment de to en l'anus, que a mi em passa pel líquid, per això us ho dic, parlo en primera persona, i tens aquesta tensió en el nucli fibrós central, l'aplicació d'ones de xoc allà és una alliberació i una pau que no us ho puc explicar. Quan tens estrenyiment, tens una tensió a l'anus molt important, és com flotar quan et fan una sessió d'ones de xoc anal. És meravellós. Amb la qual les dues coses. En el cas d'hemorroides, a les dues coses. Evitaríem la intervenció quirúrgica? Jo penso que sí, en molts casos. Sí. Pacients amb endometriosi. Ui, sí. La radiofreqüència les utilitzo, les zones de xoc hem de vigilar una mica, depèn on estigui, perquè, clar, no puc disparar o aplicar, perdó, sobre intestí. Aleshores, aquí sóc una mica més partidària del làser d'alta potència de 300 watts per actuar sobre l'endometriosi profunda, més que de l'ona de xoc, en aquest cas, per baixar la inflamació. No hem parlat avui del làser, un altre dia parlarem de les 3 tècniques. Quan vulguis. Que és molt més profund. Vale? El làser arriba a 10 centímetres i és d'alta 300 watts, Molt bé. I funciona molt bé per la inflamació. Alguna pregunta més? Déu-n'hi-do, les preguntes. No n'hi havia... Sí, però molt bé, encantada. Déu-n'hi-do. Si entra alguna més, m'espero. Si no, doncs només... mira, una altra. Sí, mira, per al tractament del nervi pudent, pues sí, des de luego la radiofreqüència i les zones de xoc funcionen molt bé. Funcionen molt bé amb cuidado. O sigui, ja sabem que el tractament d'un nervi, quan hi ha un atrapament, o sigui, hem de saber diagnosticar molt bé on fer-ho, però té aquest poder anestèsic que funciona molt bé. Va molt bé les arrels sacres quan hi ha un atrapament del nervi pudent, perquè és molt agradable la sensació i funciona molt bé. I la radiofreqüència és molt antiinflamatori. És més, diguem que és més amable la radiofreqüència que l'ona de xoc en quant a rebre el tractament, però funciona molt bé. Però ja sabem que les reaccions al nervi s'ha de saber aplicar bé perquè la reacció pot ser tot el contrari del que busquem, S'ha de vigilar. Alguna pregunta més? Bueno, us haig de dir, no sé si ho puc dir aquí o no, però bueno, avui estàvem parlant amb la Marta Jiménez, que és una companya nostra, a la que diu, tens prevista properament alguna formació? Doncs el 30 de maig aniré a fer una formació a la clínica de la Marta Jiménez a Girona, que serà anirem jo, la Laura Pastor és molt més especialista en homes perquè jo la meva pràctica professional tracto amb dones i jo faré la part femenina dones de xoc, que és la més desconeguda, està molt de moda però a tothom li fa com molta por i està molt bé fer una formació, la gent que ha vingut a les formacions ja del col·le que hem fet gratuïtes, doncs veurem que jo sempre invito la gent, jo me pongo la primera, però invito la gent a que ho rebi per veure quin és l'efecte i a la clínica de la Marta Jiménez el 30 de maig us convido a tots a venir, farem aquesta formació de dones de xoc en femení i en masculí, que serà molt interessant, de tot un dia. Que bé, Anna. No sé si ho podia dir o no, però jo ho dic. I tant que sí, només faltaria. Mira, jo només us volia fer una última pregunta, ja que no n'hi ha més. I si tinguessis que desterrar un mite de la radiofreqüència i les zones de xoc, quin seria, ja per acabar? Vale. Mira, de la radiofreqüència en diria un de molt clar. Com más caliente, más eficaz. Això és mentida. O sigui, el poder de la infratèrmia és infinit. O sigui, el treballar amb radiofreqüència amb gairebé sense temperatura, per inflamació aguda, per dolor agut, és meravellós. Per un brot de líquid esclerós, el calma. I de les zones de xoc és el dolor. O sigui, nosaltres tenim molt associat ona de xoc dolor, però és que amb el sol pelvià us prometo que no fa mal. I en masculí, amb una disfunció erèctil, que a més moltes vegades quan fas una aplicació d'ones de xoc, per exemple, amb una disfunció erèctil, que el que vols és millorar l'erecció, mecànicament apareix una erecció. Vale? No passa nada, no és per ti, és perquè mecànicament és així. Quan hi ha una erecció és molt millor, perquè molesta molt menys l'ona de xoc que amb un penis flàccid. Amb la qual cosa, pues mira, destaparia aquests dos mites. No com a más fuerte, más eficaz i amb el sol pelvià l'ona de xoc no fa mal. Tens una molèstia. Que bé, moltes gràcies.
Bueno, De pues res. no sé si alguna cosa més a afegir, si no jo faria la cluenda amb una frase teva que m'ha encantat, no? Que apostaves cap a una clínica inclusiva i diversa, amb una atenció a la diversitat, amb un espai terapèutic segur, perquè deies amb molt ben criteri que no tractem pelvis, tractem persones amb històries i rols de gènere i les seves peculiaritats. Així que quedi això, aquest coneixement per a tothom que està aquí. Moltes gràcies a tothom, sobretot a tu, Anna, de veritat, De res, un plaer. un plaer. I Marlene, companya, que no sé què li passa al micro, ara. Ya está escoltant, pero es que estaba tocando cosas aquí que se me había quedado congelada la pantalla y ahora escolto un eco. Molt bé. Pues, Moltes gràcies, Anna, moltes gràcies De res. Un plaer, sempre, el que pugui fer pels companys, i compartir. compartir. Sempre compartir coneixement és el més important. pues bon cap de setmana. Igualment, Moltes gràcies. demà vaig, no per Sol Palvià, però sí que vaig amb el Col·le d'Aficios, al Ah, molt Col·legi bé. de Barcelona, amb la Míriam Tur, a fer un multimodal. Jo, com a experta en radiofreqüència, ella és la reina de la formació demà, la Míriam Tur, amb espasticitat, que és la combinació de radiofreqüència i ones de xoc amb espasticitat, que també és molt interessant. I us invito a venir, portarà 2 pacients per veure-ho. Crec que queda alguna plaça, és gratuït, al Col·le de Barcelona i serà de 10 a 2. Benvinguts tots els que vulgueu. Moltes gràcies, Anna. Pues, De un res. plaer. Igualment. I moltes gràcies a totes les persones que han participat avui. I tant. Moltes gràcies. Per ser tants, jo no m'ho esperava, la veritat. Sí. La Iolanda ja ho sap. Jo encantada. Bueno, pues un plaer. Bona nit. Moltes gràcies. Adéu. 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 Adéu.